Em dic David Pociollo i Pardina, soc un dels tècnics del conjunt romànic de la Vall de Boí. Des de sempre m'ha interessat molt la història, l'edat mitjana sobretot. Vaig estudiar arqueologia i el romànic és un estil que m'ha agradat moltíssim. Llavors, poder vindre cap aquí a treballar i ha sigut una gran oportunitat de donar aquesta part meva també. La ruta que farem avui comunica 3 esglésies que són Sant Feliu de Barruera, Santa Maria de Cardet i l'Assumpció de Coll. Potser menys conegudes de les 9 Patrimoni Mundial per la UNESCO que tenim a la vall, però són esglésies que val molt la pena de visitar, amb característiques úniques en els 3 casos, amb una història encara amb moltes incògnites pendents de descobrir i, a més utilitzant els camins tradicionals per anar de l'un a l'altre, camins que s'han utilitzat durant segles, que ja comunicaven els pobles a l'edat mitjana quan es creen aquestes esglésies i que se poden seguir utilitzant fins i tot al present. Per mi és molt impressionant entrar en aquestes esglésies des del punt de vista que les valoro pel que he estudiat, però al mateix temps pensar que són edificis que han estat dempeus més de 900 anys, edificis molt viscuts, molt socials, no tenen un rol només com a temples, són llocs de comunitat i ho han sigut des de sempre. Per tant, veure com tota aquesta història encara està impregnada dintre de les parets i encara ens arriba a dia d'avui és realment una cosa impressionant. Fa sentir-nos petits del nostre petit paper dintre de tota aquesta història de la vall i en general de tota la humanitat. Descobris l'Alta Ribagorça, un país per caminar.